Jo els estic dient, prou de criminalitzar els contractes menors, ja està bé de criminalitzar els contractes menors, qui ha gestionat sap perfectament la importància que tenen els contractes menors, la llei avui estableix diferents figures de contractació i una d'elles és aquesta. No és estrany, per tant, que el 70% dels contractes fets pel govern siguin menors o que Bauzá utilitzés aquesta figura fins i tot un 87% en la contractació. No és res estrany. Per tant, sí, parlem del mal ús dels contractes menors, perquè també és cert, però una cosa és el mal ús relacionat amb la corrupció, i la corrupció això té a veure amb contractes ficticis, amb contractes que no s'han duit a terme, que han donat com a resultat no res, ni polítiques clares que s'hagin pogut executar. Parlem d'això, que eren per engreixar recursos i destinar-los a altres fins. Això és corrupció, això és Nimbus, això és Agència Balear de Notícies, això és Colacao, això és els enviaments que fa l'IDI per les campanyes electorals, això, o parlar de contractes menors que són necessaris, que es fan i que tenen traduccions en polítiques públiques clares. Esclar, el Partit Popular el que vol és, i que és la intenció, intentar embrutar més, no? I que, com dir, vosaltres sou com nosaltres, es veu? Vosaltres sou com nosaltres, nosaltres ja està clar, nosaltres som un partit condemnat per corrupció, som un partit on els expresidents han estat condemnats per corrupció, som un partit que fa campanyes electorals finançades a través de la corrupció i ara ens volen embrutar a tots els altres. I no, això no és així. I sí que li reconeixeré una cosa, jo també penso que hi ha una trama, però una trama d'interessos partidistes i mediàtics en contra de, i aquí el Partit Popular lògicament s'hi troba molt còmode. Aquest informe el demanava el senyor Company i el demanava el senyor Company arran d'un informe, un encàrrec que havia fet una empresa per fiscalitzar tota la feina que havia fet la seva conselleria. I la conselleria aquesta empresa posava de manifest que hi havia hagut en la gestió del senyor Company multitud de fraccionaments. I el senyor Company diu, hauré de demanar a la Junta Consultora de Contractació Administrativa a veure si això és cert. I la Junta li confirma que efectivament així és. És a dir, el senyor Company, perdonin que els digui, era campió de fraccionament de contractes. És el campió, per tant, han de mirar cap aquí, cap al seu mateix costat. I el senyor Company ho fa amb males intencions, amb intencions de corrupció? Vull pensar que no. Però posava de manifest en la seva petició i ens informa de la Junta Consultiva una dificultat que té l'administració. Però el fraccionament, com deia, està perfectament fiscalitzat. Anem a mirar la sindicatura de comptes que diu. S'informa del 2012-2014 a través d'un mostreig detecta 116 contractes fraccionats. 2012, i diu, existeixen 13 contractes menors de la Conselleria d'Educació. Qui era la consellera d'Educació en aquell moment? De la Conselleria d'Educació, de la Vicepresidència Econòmica, de la Conselleria de Salut i Família i Benestar Social, on s'ha produït fraccionament en subjecte del contracte. Qui eren els responsables? També n'hi havia d'administracions públiques. Senyor Lafuente, també n'hi havia d'administracions públiques. Contracte en biolínia. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament de l'objecte del contracte. Proyectos paisajísticos de Baleares, del senyor Company. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament de l'objecte del contracte. Sant Pol Comunicaciones. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament del contracte. Ingenieros Asesores. Es pot constatar que s'ha produït un fraccionament del contracte. Hem de seguir? 2014, més recent no ho pot ser. Ajuntament de l'O. Resolució del síndic major de sindicatura. Hay 2 expedientes en los que se ha producido un fraccionamiento del objeto del contrato. Què feim? Demano la dimissió? Perquè darrere aquest fraccionament jo puc pensar i podem entrar quina és l'empresa i quin és el motiu que hi ha ganes de finançar alguna cosa. Insistiré una altra vegada a veure si ho aconsegueix aquesta. M'expliquin com és possible que el senyor Company, amb un contracte menor, contracti una feina d'assessoria jurídica a una persona que és membre del Consell Consultiu, amb una llei agrària, amb un informe jurídic, amb una persona que després el Consell Consultiu l'havia d'informar. Això és ètic? És ètic? Contracte menor. Senyor Company, me sembla que la legitimitat del Partit Popular per demanar explicacions aquí dels contractes menors en té poca no, poquíssima. I si vol encara més contractes menors fraccionats, no es preocupi, n'hi ha a milers.
responsable del Partit Popular. I molts d'aquests contractes menors afecten a persones que seuen aquí avui. Per tant, si els han de vincular amb irregularitat, amb mal funcionament, ho diguin. Si els han de vincular amb corrupció, també. Jo els demanaré aleshores la dimissió. Moltes gràcies.